Així que, sense més preàmbuls, donem la benvinguda amb un fort aplaudiment a la Maria Nicolau. El titular és: una festa sense menjar és una reunió. I vosaltres feu una festa que es diu Tast Tiana, és a dir, ho teniu tot fet. Els meus amics aquí en Catalunya. Receptes de mig món, falta feina, però la propera edició segur que la tindrem. Els ingredients són de la terra paraguanya. L'escola és un lloc on sempre es parla de menjar, o molt sovint es parla de menjar a les aules, perquè és un tema recurrent, perquè tots mengem cada dia, perquè el menjar és cultura.